des de les 10 i fins al migdia, en la ràdio de Punt, el magazín de les notícies del matí. Clara Castelló, bon dia de divendres. Sí, acabem setmana, molt bon dia, Òscar, i encetem mes, el de març, el tercer de l'any, i parlarem de negacionisme de gènere. Ens acompanyarà l'autor d'este llibre. Es diu Negacionisme de gènere, auge, expansió i mites de l'antifeminisme. El sociòleg Alexis Lara. Es tracta d'un estudi de la reacció de la societat davant dels avanços feministes. En este, el primer llibre del sociòleg, l'autor ha recorregut a les ciències socials per analitzar l'origen històric i les tendències actuals d'un moviment que actua com a reacció davant d'estos avanços feministes. L'objectiu d'esta obra és oferir una guia per a comprendre els orígens i les motivacions del negacionisme de gènere i proporcionar ferramentes a aquelles persones que defenen una societat basada en la igualtat. El llibre inclou, per exemple, una entrevista a l'economista Carmen Castro, també a la fiscal especialitzada en violència de gènere Susana Gisbert, i el pròleg que el firma la castellonenca Rocío Vidal, divulgadora científica, en el canal de YouTube La gata de Schrödinger. Ella assegura que este és el llibre perfecte per a fer front a la desinformació. Aprofundirem en el negacionisme de gènere amb l'autor Alexis Lara, que ens acompanyarà en directe.